Bé, bon dia Bon dia i gràcies per ser aquí en aquesta valoració de la primera trobada que ahir vam fer amb el grup d'Esquerra Republicana l'inici de les converses amb els grups i que també tenim previstes pels propers dies per poder parlar una mica de aquesta voluntat que vam manifestar en el darrer ple municipal de crear, de treballar per construir una majoria alternativa. Uh, la reunió jo crec que va ser positiva, la veritat és que som optimistes en quant als resultats, i hem dit, i ho torno a repetir, que no és una cosa que ha de succeir d'avui per demà, estem madurant una situació, crec que és important sobretot partir d'una coincidència en la diagnosi, en l'anàlisi, i en aquest sentit jo crec que hi ha una diagnosi absolutament compartida amb el grup d'Esquerra Republicana. T Hem tornat a posar sobre la taula una situació que ens preocupa, una situació de govern feble a la ciutat de Barcelona, un govern sense rumb, i que tot això provoca una important paràlisi a la ciutat. Creiem que aquesta és la part més compartida, que hi ha una plena coincidència. De fet, tota aquesta part ja la vam poder veure en el, en el seu moment, en el moment en què es va provar la reprovació, doncs que es va donar una majoria molt i molt gran. La segona part era veure la possibilitat de trobar punts que compartíssim, punts de trobada, punts en els quals, amb Esquerra Republicana i amb altres partits polítics, puguem continuar arribant a acords. Eh, i també hem identificat algunes prioritats que són compartides tant pel grup d'Esquerra Republicana com pel nostre grup municipal i hem posat sobre la taula qüestions com l'habitatge, com els pressupostos, com les polítiques d'ocupació. Aquests són temes que creiem que són de mig termini, però també n'hem posat altres sobre la taula que són molt més urgents que són aquelles qüestions que estan aturades eh, actualment i que per nosaltres necessita, necessita eh, de, de poder-se començar a moure i a desencallar. Eh, un cas clar és el PEUAT, també tenim les terrasses, eh, que són dues eh, ordenances eh, importants i un pla especial molt important, i que esperem doncs, també que eh, puguem arribar a acords, no només amb el grup d'Esquerra Republicana, sinó amb la resta de grups. En aquests moments, eh, la nostra voluntat, i de fet ja comencem a tenir també altres dates de, de reunions amb altres grups, i continuar treballant aquesta setmana i la propera setmana per eh, exposar temes, exposar i compartir la diagnosi, que jo crec que serà, com deia, serà fàcilment compartida, però també, sobretot, el que ens interessa és a partir d'aquí començar a concretar punts de trobada, punts que ens permetin presentar alternatives Uh, clares majoritàries a uh, la paràlisi, al no fer, eh, a l'aturada que tenim en aquests moments a la ciutat de Barcelona. Aquesta seria, en principi, la, els comentaris que jo els hi volia fer sobre la trobada. Eh, uh, no podem avançar més perquè Vaja, eh, hem, hem, ens hem també quedat de continuar-nos veient, de continuar parlant, de fer-ho també en papers i ja sobre qüestions molt més concretes dels punts que els hi comentava. I aquestes són les qüestions que, que hem parlat i que, i que bueno, van sortir a la reunió d'ahir. si hi ha alguna pregunta sobre això, si no passaríem a un, altre, un altre tema. Si hi ha alguna pregunta sobre algun altre tema municipal. situació de, formar un govern alternatiu conjunt, aquesta seria amb les forces amb les que vostès treballen en aquest moment? Bé, nosaltres ja vam dir que... Eh... Era, coneixíem perfectament les dificultats, sabíem perfectament, no és que amb novetat, que el PSC fa uns mesos que ha entrat al govern de la de Colau i, per tant, sabíem les dificultats. Hem pogut parlar amb el PSC, eh, crec que ja es comparteixen algunes preocupacions, també algunes realitats. El PSC ha expressat moltes vegades la necessitat d'arribar a acords, de que és del propi govern intentem assolir acords amb la resta de grups polítics i nosaltres mirem de treballar en aquesta línia. Eh, és evident eh, que nosaltres hem de plantejar en aquests moments eh, buscar aquests punts de trobada eh, amb eh, Esquerra Republicana i amb la resta de partits polítics. I aquí sempre, sempre, i torno a repetir, sempre incloem el Partit Socialista. Quan els dic que tenim, hem de tractar temes eh, que, són, eh, punt, que són ara molt, molt, molt eh, imminents, com el PAUAT o com és l'Ordança de terrasses, eh, vostès saben eh, que hi ha una coincidència molt i molt gran entre els dos models, eh, entre els models del Partit Socialista i el nostre, respecte a aquestes qüestions. I que, per tant, eh, lògicament hi haurem d'entrar a parlar i esperem que ells també es mantinguin en el que van dir quan estaven a l'oposició, que es mantinguin en les línies que havíem coincidit plenament quan estàvem a l'oposició i que això podria fer doncs, tenir una majoria. O simplement, en el seu cas, la capacitat d'influir al govern perquè això es revisi de dalt a baix i que eh, no es faci, en aquest cas, el pla especial de d'habitatges turístics, que no es, va, no es faci en la línia que s'havia marcat. Creiem que hem d'explorar totes aquestes possibilitats. Eh, també hem de veure què passa les properes setmanes respecte a la qüestió de confiança pels pressupostos. Tot això són etapes que hem de cremar, que hem de veure què farà el govern i, per tant, tot això és el que eh, ens permetrà anar avançant, anar continuant amb les converses i veure doncs, les diferents possibilitats que tenim i en aquests moments nosaltres no en descartem cap ni una. Sí, sí, el, el recorregut que hem vist és el que li estic dient, eh, no, és, no ho hem plantejat eh, com una cosa que hagi d'aconseguir d'un dia per l'altre, estem creant eh, una situació primer d'acord i de compartir una diagnosi, però també d'acord en quant a l'actuació política. Hem de veure les possibilitats que hi ha de poder concretar aquesta actuació política en acords puntuals o si podem anar més enllà. Hi ha un moment que és clau, també com li deia ara a la seva companya, que és el tema aquest de la qüestió de confiança que, es, posa, bueno, que previsiblement posaran sobre la taula per l'aprovació dels pressupostos. Però jo crec que també és un altre moment en el qual nosaltres hem de veure doncs, quina és la nostra capacitat de reacció. Tot això, com dic, no ho hem resolt ahir, lògicament, eh, sinó que són temes que van sortir, que vam posar sobre la taula i que anirem parlant els propers dies i setmanes. I a més hi ha una cosa, eh? és a dir, nosaltres vam fer, vaig fer una primera ronda per saber que opinaven tots els grups i estaven disposats a sentar-se. I hem trobat la predisposició de tots els grups de sentar-se, eh? des del primer a l'últim, eh? cosa que jo crec que és d'agrair. I això genera una dinàmica nova que altres grups també faran de voler parlar entre tots ells. Per tant, jo crec que això és positiu. Davant d'una situació en què tenim un govern, el Barcelona en Comú, que té una tendència Pues de no parlar amb ningú i de no generar aquest diàleg i apartar tot de grups del diàleg, jo crec que és bo que siguem capaços tots de sentar-se i dialogar i parlar de les possibilitats que hi ha. Hem començat la ronda, com deia ara en Joaquim, amb Esquerra Republicana, continuem amb els altres grups, però la diagnosi final no la farem fins que ens haguem reunit amb tots els grups, perquè seria ridícul començar a fer plantejaments sense haver parlat amb els altres grups. És veritat que no parlem només d'una situació de confiança o una moció de censura a l'alcaldessa, sinó que parlem de com hem de fer les coses en el futur i amb quines coses hi podrien haver acords grans perquè la ciutat no s'encalli, perquè la veritat és que el perill que hi ha és que aquesta ciutat s'encalli. I per tant aquesta és la línia que estem fent. Una cosa més? Una cosa més? No, nosaltres som l'oposició i per tant sabem que no governem, però la veritat és que s'ha de tenir en compte l'oposició, sobretot jo crec que s'ha de tenir en compte l'oposició, quan un té 11, un altre en té 10 i realment doncs, se necessiten 21 com a mínim per governar en majoria. No? I per tant jo crec que és important de que es trenqui aquesta situació de manca de diàleg, que jo crec que és lamentable eh, uh, el diàleg no és el que s'ha produït, perquè et diuen, escolta, no, no, doncs comencem un diàleg d'uns pressupostos que això no és diàleg ni res, el que s'ha fet amb aquests pressupostos, és que t'ensenyin un PowerPoint amb la idea ja d'anar directes a la moció de confiança sense voler negociar res, almenys amb nosaltres. Per tant, eh, uh, comèdies no, fer les coses ben fetes i parlar a fons de què s'ha de fer i com han d'anar les coses, sí, però comèdies no. Eh? I jo crec que amb això estem generant una nova situació. Jo crec que, per exemple, el PEUAT doncs no té sentit que no hi hagi una negociació clara, perquè són coses que no són per un any o per dos anys, sinó que són coses que s'ha de tenir una mirada a 8, 10, 20 anys vista. No? I per tant, eh, jo crec que s'ha d'exigir que hi hagi un bon diàleg entre qui governa i l'oposició. Nosaltres tenim el paper d'oposició, però una oposició que no pensa estar inactiva, que estem actius i crearem ambient i crearem una situació nova que jo crec que és el que s'ha de fer. No, no, encara no. Eh, nosaltres eh, també vull demostrar com vam fer, que eh, va ser el mateix dilluns, eh, uh, el nostre escepticisme respecte a la reunió que es va produir el mateix dilluns. Pensin que nosaltres ens reuníem a la una, sortíem a les dues, i em sembla que a les quatre o quarts de cinc estava convocat els mitjans de comunicació, i eh, uh, no ens van lliurar, eh, però els hi van lliurar abans a vostès la documentació, i jo crec que nosaltres hem de rebre la documentació cap a les 8 del vespre. Eh, uh, tinguin en compte que el divendres eh, uh, s'ha de tenir accés a l'expedient. Uh, per tant, eh, ens han deixat escasses 48 hores per negociar, fer les modificacions que calguin al pressupost i, per tant, arribar a possibles acords. És evident que tu, quan fas les coses d'aquesta manera, ja expresses o ja demostres una voluntat, i jo crec que en aquest cas és la no voluntat d'arribar a un acord, la no voluntat de realment de seure-te a parlar i de buscar eh, uh, escoltar les veus de la resta de partits. Aquí s'ha donat compliment al que va ser una proposició que es va aprovar en la comissió i que obligava a obrir una ronda de contactes, però eh, això és un tema absolutament estètic, eh, absolutament formal, però que eh, sense una voluntat real. Per tant, jo crec que d'una manera molt clara ens encaminem a eh, una qüestió de confiança. Per tant, per això els hi deia abans, en la meva primera intervenció, que també hem de veure cap a on deriva això, no? I, i si això ja es decideix el, el proper dimarts o si això es decideix més endavant. Però jo crec que tot apunta d'una manera molt clara que no hi ha una voluntat per part del govern de negociar aquests pressupostos i que, per tant, aniríem, aniríem a aquesta possible eh, qüestió de confiança. Sí, sí, a més a més estàs en fase de demanar més informació, però veure, el que és divendres a les 12 hem de tenir accés a l'informe que anirà a discussió en el a, la comissió d'Hisenda. Per tant, eh, és que no hi ha temps material per fer absolutament res, no? confiança és aquell el moment en què s'ha de comprovar si es pot fer aquell govern alternatiu o és una cosa que pot també anar fins i tot davant? No, no, a veure... Evidentment que s'obre una expectativa. Eh? Nosaltres hem dit sempre que des del moment en què tu et donen una possibilitat, l'has d'estudiar i el que no pots fer és renunciar a la possibilitat, en el cas que es presenti aquesta qüestió de confiança, d'utilitzar els recursos per fer un canvi en allò que hi ha una coincidència molt majoritària que no està funcionant. Per tant, ho estudiarem. Si no, si no funciona, doncs també treballarem en un altre àmbit, que és dir, quines propostes fem des de l'oposició per no aturar la ciutat. Estem treballant entre, en les dos, entre els dos camins. Però tot això ho veurem exactament la propera setmana, cap a on va, quina és la direcció que pren el, el govern municipal i també quina és la resposta que som capaços d'articular des de l'oposició. En tots. S'estan lligant les aixendes, perquè les aixendes no són fàcils, però absolutament amb tots. Eh? És a dir, propera em sembla que és amb el Partit Popular, però em reuniré absolutament amb tots. Eh? Estem pendents. Hi ha un problema de quadre d'aixendes de cadascun, però absolutament amb tots. Eh? La veritat és que vaig tenir una reunió amb la CUP eh, que evidentment no ens posem d'acord amb les coses però amb una actitud molt positiva per part dels dos grups perquè una cosa és que no t'entenguis i que tinguis posicions diferents i una altra cosa és que no hi hagi un diàleg, que és la meva teoria. Ja dic, una cosa és no entendre's i una altra cosa és que no hi hagi diàleg. Jo crec que el que no hi hagi diàleg és ridícul. És a dir, jo crec que el que ens passa a nosaltres en molts casos pues, doncs amb el grup de Barcelona en Comú és que no genera el diàleg i jo crec que el diàleg, encara que no estiguis d'acord, s'ha de generar. Una pregunta més? Però pues escolti'm, ara un tema que és molt particular meu, però que saben vostès que jo vaig dir que aniria fins als últims extrems i vaig presentar una querella en el Mundo, una querella que es va fallar que no tenia les comptes, però que no hi havia... Vaig entrar una altra querella i han hagut moltes dificultats perquè aquesta querella tirés endavant i anés endavant, però al final, doncs, pues, ja aquesta querella tira endavant i els hi llegiré Algo que la situación que ya digo, artículo único que de lo hasta ahora actuado aparece acreditado al menos indiciariamente que en la portada del diario El Mundo del 28 de octubre del 14, los investigados Esteban Urreizieta Núñez, Fernando Lázaro Fernández y Eduardo Indarriaga, periodistas del diario Mundo, publicaron el número de cuenta corriente. VS número 6562344594 que afirmaron que era el número de la cuenta suiza de Xavier Trias Vidal de Loatera en la que se encontraban 12.986.730 euros que fueron transferidos a Andorra en febrero de 2013. Información que dichos periodistas manifestaron procedía de fuentes del Ministerio del Interior y que había sido constatada lo que no se ajusta a la realidad, pues tras las diligencias practicadas por este juzgado en cumplimiento ordenado por la sección sexta de la Audiencia Provincial de Madrid a, a día de la fecha no se ha podido identificar el titular de la referida cuenta bancaria, hechos que revisten caracteres de delito previsto en el Código Penal vigente cuya pena es una de las que tiene el artículo 757 del del no sé què criminal, efectes d'aplicar el procediment abreviado. I per això disposa que es faci el judici oral. És a dir, que una cosa que s'intentava és que això no anés a judici, pues ja anem a judici i veurem com acaba, però jo crec que a mi em dona una gran satisfacció i em dona una gran satisfacció comunicar-ho avui perquè veig que la via parlamentària a les Corts pues, va fatal perquè eh, el PSOE i Ciutadans pues, es neguen a la compareixença del senyor Fernández Díaz allà i van votar en contra de la compareixença perquè dongués informació sobre això i per tant pues, em satisfà molt especialment de que anem a judici oral i que d'una vegada s'aclareixi aquest tema Bona pregunta? Pues gràcies Gràcies